Hola, oxigenats! Soc la Marina, coordinadora del projecte Orenetes, i estem a Terrassa fent un cens del projecte, amb aquests voluntaris que ens estan ajudant. I el que estem fent és testar la nova app, perquè serà una app que ens ajudarà a fer els censos d'una forma molt més senzilla. El projecte Orenetes té dues vessants molt importants. La primera és una vessant d'educació ambiental. Serveix per conscienciar la gent com d'importants són les orenetes, la quantitat d'insectes que mengen i, a més, que són uns ocells que venen de molt lluny, que venen cada any al mateix niu i, per tant, els hem de posar en valor i no destruir els seus nius. Però, per una altra banda, també és un registre de tots els nius que hi ha. Cada niu que posem al projecte orenetes.cat és un niu que queda censat. Bon dia, oxigenats! Hola, soc la Glòria. Jo fa 3 anys que participo en el projecte Orenetes i soc aficionada a l'ornitologia. Jo em dic Teresa Beguer i soc novella. Vaig començar l'any passat, malgrat que fa anys que observo els nius, l'any passat vaig començar a fer censos. Participem en el projecte Orenetes dins del Centre Excursionista de Terrassa, és l'entitat que aquí, en aquesta ciutat, coordina la participació en el projecte i nosaltres fa 13 anys com a entitat que hi participem. Hola, oxigenats! Soc en Carles i vaig començar a col·laborar amb el projecte Orenetes des de l'any 2007, ara farà 15 anys, per cuidar la nostra natura tan preciosa, i les orenetes són una part molt valuosa. Els censos que es fan en el projecte Orenetes estan molt tipificats, és a dir, hi ha un mètode que tots els voluntaris d'arreu del país hem de seguir i que consisteixen en la delimitació d'uns quadrats de 200 metres de costat. Cada censor pot escollir quants pot apropiar-se per ser-ne responsable i un cop es fa això és qüestió de fer el treball de camp. Fins ara com ho fèiem? Agafàvem aquesta fitxa, ho apuntàvem i després anàvem a l'ordinador i posàvem les dades. A partir d'ara ho podem fer des del mòbil, molt més senzill. Podem anar caminant dins de la nostra unitat de mostreig, d'aquest quadrat, i podrem anar a posar els nius sense haver de posar-los després a l'ordinador. I serà molt més fàcil i d'aquesta manera pretenem que més gent s'ajunti al projecte i tinguem més nius censats i més nius protegits.